L'Aula de Formació Continuada és un servei gratuït de l'Ajuntament de Vic per aprendre català. Dues professores atenen personalment els alumnes i fan classes a grups. El Centre de Normalització Lingüística d'Osona és un centre públic per aprendre català a persones que saben llegir i escriure. El Centre de Formació de Persones Adultes Montseny és un centre públic on poden aprendre català a persones amb diferents nivells, incloent les que no saben llegir i escriure. Casal Claret és una entitat on aprenen català mares amb fills petits que encara no van a l'escola. Càritas és una entitat on aprenen català amb el suport de mestres voluntàries.